El vals de les mans, Salvador Riera. Sento com les teves mans tremoloses, suaus, els palmells se'm recolzen, sensació lànguida d'una força interna que roman reclosa. Se te'n va la veu, no pots respirar, el vertigen en revolta, se t'enfonsa al terra. Padam, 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 reclama, insistent, la tonada que s'esmuny pels fondals d'un cervell assedegat d'eufonia. Seguim el ritme de la música silent, que enyora el gronxar del bressol del nodrissó, la cadència onejant de la mare. I de la mà comencem a trontollar, tots dos, en trencadís moviment, l'ànima pendent de cada nota. Pas cap enrere, pas endavant, precari equilibri minorat, pas de dreta, pas d'esquerra, els braços entroncats i les mans òrfanes de levadopa. No t'abandonis, aferra't a mi. I els dos junts ballarem el vals de les mans tot hora.